Bona tarda, benvinguts, benvingudes a la xerrada telemàtica sobre concurs d'oposició organitzada pel sindicat AMPE. AMPE és un sindicat que es caracteritza per l'atenció personalitzada als seus afiliats. Qualsevol que es vulgui afiliar tindrà sempre un delegat a l'altra línia del telèfon per ajudar-vos en qualsevol problema, en qualsevol dubte que pugueu tenir o necessitar. Si esteu interessats en afiliar-vos, aquí teniu l'enllaç i estarem encantats de rebre-us. Bé, anem per matèria. Tenim aquí un índex on hem posat els punts principals que tractarem en aquesta xerrada. El primer punt és la normativa, que entenem que tothom ja coneix. En tot cas, si algú encara està despistat, teniu aquí l'accés a la sol·licitud d'inscripció i també la web del departament on hi ha tot un seguit d'informacions que us pot ser bastant útils. Places convocades. Sabeu que, malauradament, en aquest concurs d'oposició s'han convocat només 495 places al cos de secundària i de no totes les especialitats. Ja ens hem queixat amargament, però bé, això és qüestió de parlar d'un altre dia. També teniu aquí un enllaç on estan els desglossaments de places. El calendari. Hem posat les dates més rellevants de tot aquest procés, que, com sabeu, s'inicia el 28 de novembre amb la presentació de sol·licitud i es tanca el 30 de desembre amb 2 inclosos. Més o menys un mes després, entenem que entre el gener i febrer, sortirà la llista provisional de participants i tindreu 10 dies hàbils per reclamar si hi ha alguna cosa a reclamar. Finalment, sortirà la llista definitiva de participants que, com molt tard, hauria de sortir 7 dies abans de l'acte de presentació. L'inici del procediment selectiu també, suposem que ho coneixeu, serà al mes d'abril, malauradament una altra vegada, perquè ens agafa en ple curs, al final de curs, amb neguit quin coses a fer, però el departament està entestat en fer-lo en aquestes dates per poder començar les pràctiques a 1 de setembre del mateix any. Posteriorment, sortirà una resolució amb la data d'inici de les proves. Tindrem una fase d'oposició, que són les proves, bàsicament, i una fase de concurs, que és la presentació de mèrits, i finalment el número de persones seleccionades. Amb aquestes persones seleccionades sortiran publicades al DOC i hi haurà també un termini per presentar la documentació, que bàsicament serà signar unes declaracions responsables i també important domiciliar la nòmina. Finalment, el procés de selecció acabarà el 15 de juliol de 2025. Les llistes, com hem comentat abans, acabat el termini de presentació de sol·licituds, sobre el gener-febrer sortirà la llista provisional i, posteriorment, la llista definitiva de participants. Aquesta llista definitiva és molt important perquè en aquesta resolució, que surt al DOC també, s'obrirà a l'espai personal. Una eina molt important que haureu d'utilitzar molt sovint una vegada iniciat el procés d'oposicions. En aquesta llista definitiva també us comunicarà el tribunal al qual heu estat assignats, la data d'inici, el lloc, l'hora i la llista d'aspirants que finalment es poden presentar. Bé, dediquem un capítol a l'espai personal. Tindreu un accés a l'aplicació. Quan a vegades hi ha problemes amb el GCAR, persones que no el tenen perquè no estan treballant aquí. Per tant, molt recomanable accedir amb el certificat digital. El certificat digital normalment no sol donar problemes. I, tal com us hem posat aquí sota, important, una vegada començat el procés selectiu, ja no es publicarà res més al DOC si no és una qüestió molt necessària i totes les comunicacions amb els tribunals, llistes, convocatòries, etc., es faran mitjançant l'espai personal.
Per tant, la nostra recomanació és que cada dia, com a rutina, una vegada després de l'acte de presentació, aneu allà cap a les 9 o 10 de la nit, aneu a donar una ullada a l'espai personal per si hi ha alguna novetat al respecte. M'he equivocat, perdoneu. A l'acte de presentació. A l'abril, el dia abans de l'acte de presentació davant del tribunal, hi haurà una prova de llengües, pot ser de català o castellà, per a les persones que necessitin acreditar la superació d'una d'aquestes. El mateix dia de la prova de llengües, recordeu, molt important, que s'ha d'enviar un exemplar de la vostra programació didàctica en format PDF al correu de cada tribunal, del vostre tribunal, que tingueu assignats. És important que tingueu en compte que aquest exemplar ha d'estar signat electrònicament. I la búsqueda de correu on heu d'enviar serà publicada posteriorment a través de la web del departament. A l'endemà de la prova de llengües és l'acte de presentació i heu de portar el DNI i la programació didàctica en paper. Molt important. Això sol ser sobre les 10 del matí i, a continuació, normalment els tribunals inicien la fase d'oposició a la primera prova, la part A i la part B. Això ja us informaran en l'acte de presentació i us diran l'hora a la qual us convoquen. Parlem de les fases del concurs oposició. Tenim 3 fases, la fase d'oposició, la fase de concurs i la fase de pràctica. La fase d'oposició, ja hem parlat fa un moment de la primera prova, que és la que sol tenir lloc després de l'acte de presentació, i consta d'una prova pràctica, la part A, i el desenvolupament d'un tema. Posteriorment, el tribunal us convocarà a la segona prova. La segona prova té una part A, que és la presentació de la programació didàctica, i una part B, que és la defensa de la situació d'aprenentatge, la unitat didàctica o l'activitat d'ensenyament-aprenentatge en el cas de FEP. Una vegada superada aquesta fase, que ha de ser amb un 5, tothom que hagi tret un 5 o més passa a la fase de concurs. La fase de concurs són els mèrits que un pot al·legar i consisteix en presentar experiència docent, si es té, fins a 5 punts, formació acadèmica, cursos, altres màsters, altres carreres, idiomes, formació, fins aquí, 5 punts, i després altres mèrits, que aquí sí que està la formació, el C2 de català, etc. Després ho veurem una mica més específic en el barem. Superat la fase de concurs-oposició, tots aquells que hagin tret entre aquestes dues fases més d'un 5 passen a la fase de pràctiques, que s'inicia l'1 de setembre de 2025 i que culminarà l'1 de setembre de 2026 amb el vostre nomenament com a funcionaris de carrera. Parlarem una mica pormenoritzada de cada prova. Fase d'oposició, parlem de la prova pràctica. La prova pràctica, perquè ens entenguem, ve a ser una situació d'aprenentatge. El que heu treballat ja a la vostra programació, el tribunal us dona uns ítems i heu d'aplicar tot el que heu treballat sobre situació d'aprenentatge als ítems donats pel tribunal. Aquesta prova sol tenir una duració màxima de 3 hores, distribuïdes més o menys en 1 hora per qüestions prèvies i 2 hores per la construcció de la situació d'aprenentatge. Podeu consultar a l'annex 4 totes les especificacions i pautes per l'elaboració d'aquesta prova. Important, no es pot signar aquesta prova, és totalment anònima, i s'ha de fer amb bona lletra.
El tribunal, si no ho llegeix bé, pot donar-la per invàlida. Després, què més? Estris que ja es comunicaran si necessiteu alguna cosa, comunicaran a l'espai personal. I important, ni bolígraf vermell, ni llapis, bolígraf blau o negre. D'acord? Continuem a la segona, a la part B de la primera prova, que és el de desenvolupament d'un tema i que té una durada aproximada de 2 hores. Recordeu que en el cas de secundària, com normalment tenim un temari superior a 50 temes, s'haurà de triar entre 4 temes. I tornem a insistir, prova anònima, no posar noms, ni signar, ni qualsevol marca que pugui ser identificativa d'alguna cosa. Qualificacions. Una vegada festes les proves, el tribunal penja a l'espai personal les qualificacions obtingudes, tenint en compte que la primera prova es valora de 0 a 10 i compta al 70%. I la part B li correspon al 30% de la nota. Important. Aquestes part A i part B, el 70 i el 30, es fa mitjana a posteriori, però cada prova ha de tenir una puntuació mínima de 2,5. Això vol dir que si jo trec en la primera prova un 9 i en la segona un 1, no em faran mitjana, perquè la segona prova no arriba al 2,5. D'acord? Posteriorment, ja hem dit, aquestes puntuacions a l'espai personal i tindreu 2 dies hàbils per reclamar si s'escau. La segona prova de la part A, un incís. El que hagi superat aquesta primera part, que és eliminatòria, passa a la segona prova, que és la part A, programació didàctica, i la part B, la defensa de la unitat didàctica, situació d'aprenentatge, etc. Per elaborar aquesta programació, us heu d'ajustar al que diu a l'annex 5 de la convocatòria. Com a coses a destacar, direm que l'extensió màxima de la programació didàctica són 35 fulls a doble cara. Això vol dir 70 pàgines, sense comptar ni la portada, ni l'índex, ni la grafia, ni els annexos tampoc. Els annexos poden tenir una amplada màxima de 10 fulls, també impreso a doble cara, això vol dir 20 pàgines. D'acord? Aquesta programació didàctica ha de tenir un mínim i un màxim, no poseu més, amb 6 n'hi ha prou, de situacions d'aprenentatges, unitats didàctiques, etc. Una portada amb les dades de l'aspirant, nom i cognoms DNI, el cos, en aquest cas secundària, i l'especialitat a la qual us presenteu. Un índex i, com a característica comuna a tota la programació, ha de tenir un interlineat de 1,5 punts i una lletra de tipus Arial 11 punts. I les taules es pot reduir el tipus de lletra a 9 punts. Per elaborar la programació didàctica podeu consultar l'annex 5 i a l'annex 6 tindreu la normativa d'ordenació curricular en la qual s'ha de basar la vostra programació. Bé, parlarem una mica de la segona prova, la part B, que és la defensa de la vostra situació d'aprenentatge, etc. S'escolliran 3 boles a l'atzar, de les 6, 3 boles escollireu. Per tant, nosaltres recomanem que porteu preparades 4 situacions d'aprenentatge perquè així segur que una us toca. En el moment de l'exposició i defensa podeu portar un exemplar de la vostra situació d'aprenentatge, un guió, que no pot excedir un full escrit per les 2 cares, o si presenteu en format digital, 2 pantalles. I el material auxiliar
que creieu que convenient. Teniu 30 minuts per preparar la vostra exposició i la duració de la prova són 35 minuts, que podem veure com es reparteix. Tenim 10 minuts per a la defensa de la programació, 15 minuts per la presentació de la vostra situació d'aprenentatge i 10 minuts a disposició del tribunal, que són les preguntes que us faran sobre la vostra presentació. Aquesta segona prova es valora de 0 a 10 i per a la seva superació heu de tenir una puntuació igual o superior a 5 punts. Superen la fase d'oposició les persones que han tret una mitjana mínim de 5 entre les dues proves. I aleshores ja podem passar a la fase de concurs. Això es publica a l'espai personal i també tindreu 2 dies hàbils per reclamar. Acabada la fase de concurs, d'oposició, passem a la fase de concurs, que és bàsicament la presentació de mèrits. I, per tant, ens basarem a l'annex 2. També, una vegada publicat els resultats, tindreu 2 dies hàbils per reclamar. En l'annex 2 trobareu el barem, el que parlàvem abans, de la fase, quan hem explicat les fases. Aquí hem fet un petit resum del que entra en cada apartat. L'experiència docent, el que compta per cada any i per cada mes, fins a un màxim de 5 punts. La formació acadèmica, també un màxim de 5 punts. A l'expedient, molt important, que una vegada superat l'oposició, el tingueu ja present per presentar-ho. Si l'heu de demanar a la facultat, el que sigui, perquè després anem una mica justos de temps. Aquí teniu la baremació del vostre expedient. Si teniu qualsevol màster diferent al del requisit, etc. Ja hem parlat de llengües, tot això fins a un màxim de 5 punts. I finalment, altres mèrits. Fins a un màxim de 2 punts, i aquí entra la formació permanent i el C2 de català, i també si heu superat alguna vegada el concurs o l'oposició, doncs aquesta és la valoració que us podreu afegir. Important, únicament es valoren els mèrits assolits a data 30 de desembre. Si teniu qualsevol curs, qualsevol titulació que us la tingueu, jo què sé, al gener o al febrer, ja no hi compta. Màxim 30 de desembre. Això també serveix per al màster. Si algú està creient-se al màster del professorat, important, si no el té finalitzat el 30 de desembre, que no es presenti. Perquè el deixaran, tu te pots apuntar, malgrat no el tinguis, però després el tiraran cap enrere. I s'han trobat casos de companys i companyes que s'havien presentat, que havien aprovat l'oposició, que van ser nomenats funcionaris en pràctiques i després el departament es va fer el requeriment del seu títol de màster i com no el tenien perfeccionat a la data que calia, el van expulsar li van denegar i va tornar a ser interí. Per això, molt important aquest apartat. De tots aquests apartats que veiem que podien sumar fins a 12 punts, la valoració no pot ser superior a 10. Això vol dir que si una persona té 12, el màxim que li comptaran seran 10. I que un mateix mèrit no pot ser valorat més que en un apartat. D'acord? Si teniu qualsevol dubte respecte al barem o qualsevol cosa, us podeu posar en contacte amb nosaltres. Bé, finalment, superen les oposicions, el que diem concurs oposicions, el que ha passat la fase d'oposició i la fase de concurs.
tenint en compte que la fase d'oposició havia de tenir un mínim de 5 i li comptarà els 2/3 de la nota i la fase de concurs, tots els mèrits que tinguin, serà 1/3 de la nota. La fase de concurs no cal tenir... Diu, és que jo no tinc 5 punts de mèrits, no passa res. No passa res. Clar, després pot ser que no arribis perquè t'han superat, si hi ha 30 places, agafen les 30 primeres notes, però tindràs l'oposició aprovada. Bé, una vegada es publiqui a l'espai personal les notes, sortirà un llistat provisional de persones seleccionades i tindreu 2 dies hàbils per reclamar i, finalment, la publicació al DOC de les llistes de persones seleccionades. Aquestes persones tindran 20 dies per entregar la documentació que hem comentat abans i que ja us anirem informant. Bé, ànims i molta sort. Esperem que tingueu sort en aquestes oposicions i nosaltres us oferim la possibilitat de poder fer la vostra programació amb el curs que tenim preparat. Aquest curs l'imparteix el Nicolau Galdeano. Amb aquest curs tindreu la vostra programació feta i també tindreu pautes per enfrontar-vos a la defensa de la unitat didàctica. Ara donarem pas al Nicolau, que us explicarà breument com serà el curs. Aquest curs, en principi, l'impartirem dijous i, malgrat ser online, cal estar connectat de 6 a 10 de la nit. Tenim la matrícula oberta i qualsevol informació que vulgueu al respecte, escriviu un correu a catalunya@amp.es i us contestarem. Ara obrirem un torn obert de paraules. Us donem les gràcies per haver assistit a aquesta xerrada i us deixem ja amb l'explicació del Nicolau Galdeano, inspector d'Educació, qui us explicarà com farem aquest curs d'oposicions, que ja tenim molta experiència i amb un gran nombre d'aprovats fins ara. Moltes gràcies i endavant, Nicolau, quan vulguis. Bé, bàsicament he vist a la llista que ja hi ha diverses persones, alguna que està fent el curs ara amb nosaltres i altres que coneixo, no sé, o que van començar o han deixat algun curs. Bé, en principi, nosaltres el que fem és preparar-vos en la segona prova, és a dir, en el que és la programació i la situació d'aprenentatge o l'activitat d'ensenyament i aprenentatge en el cas de la formació professional. Utilitzem la tècnica d'ensenyar a pescar, no de donar-vos el peix. És a dir, ensenyar a pescar vol dir que la nota d'aquesta part, que és nota única, com ha explicat la Carme, s'obté de la defensa de la programació i la situació d'aprenentatge. És a dir, a part de construir-la i enviar-la al tribunal, l'has de defensar. I el tribunal te fica la nota per el que tu defenses, per el que tu expliques. Per tant, difícilment jo he estat presidint 20 tribunals i porto més de 20 anys formant a persones com vosaltres, difícilment aprova ningú que li hagin regalat una programació o li hagi fet el xat GPT. Per què? Perquè si la construeixes tu, saps què és el que has fet i saps què és el que defenses. D'acord? Per tant, el que fem amb aquesta preparació són 4 coses. Una, construir la programació i la situació d'aprenentatge. Ajudar-vos a construir-la. Segona, defensa, us ensenyo a defensar-vos davant d'un tribunal, a parlar en públic, perquè normalment feu de professors, però després quan esteu davant d'un tribunal us falten aquestes estratègies que s'han de tenir per parlar davant d'un tribunal. Tercera, hi ha una part molt psicològica, una càrrega psicològica molt important durant aquest curs, perquè us explico moltes coses de tipus psicològic, de com actuar quan estàs en un tribunal, com te has de preparar, com has d'estar i com has de respondre. I tercera, el que fem és corregir, les programacions, d'acord? Que construïu vosaltres mateixos. I això ho fem en 9 sessions,
val? I el curs comença sempre a partir de les 6 de la tarda. Pot acabar a les 9, a les 10 de la nit. Hi ha dies que hem acabat a les 11 de la nit. Depèn de vosaltres. Jo treballo tot el que vosaltres vulgueu treballar. Jo us envio tots els materials. Tots els materials que necessiteu per construir la programació i les situacions d'aprenentatge. El material didàctic. No, diu, jo soc de matemàtiques. No, perdona. Tu has de conèixer, no el currículum, que ja te l'envio jo, i ja el comentem. No, tu has de saber com tu explicaràs els números enteros, no? O els números, el que sigui. Però com ho encaixes dins de la programació i en les situacions d'aprenentatge, efectivament, tot això és el que treballem. La segona prova ara és molt complexa perquè només teniu 25 minuts, com ha dit la Carme, per poder defensar-vos. Una programació que té 70 planes s'ha de defensar en 10 minuts. Aquesta és la clau. Aquesta és la clau. Veig aquí el José Luis Cunillera, que el tinc al curs, i sap que comencem cada dia per la introducció. Cada dia, la introducció. Per què? Perquè el primer que fareu quan estigueu davant d'un tribunal és explicar la introducció. I vol dir que si la portes molt interioritzada, tu vas tranquil, perquè saps per on comences i saps com has de fer. La programació no pot durar més d'un minut i mig, 2 minuts, perquè teniu 10 minuts. Doncs ell sap, perquè tot això és un procés de creixement, ell sap que amb el grup amb el que està ara, doncs hi ha hagut introduccions que ens han durat 8 i 10 minuts, amb la qual cosa no dona temps d'explicar res més al tribunal, ja t'has suspès. Mireu, quan feu el curs, us ho tornaré a explicar, que presentar una programació i una situació d'aprenentatge davant del tribunal és com volar amb un avió. Has de despegar amb totes les forces. L'avió necessita tota la potència possible per poder aixecar tota aquella massa. I connectar ràpidament amb el tribunal. Si tens una connexió positiva, en 2 minuts t'han avaluat. Vol dir, han fet la criba. En sanitat diuen, han fet el cribatge. Vol dir que si en 2 minuts tu ets un plasta o ets una pallisses i no connectes amb el tribunal, desconnecten i ja no t'escolten. Ja t'han suspès, han fet la criba, ja t'han suspès. La nota no té importància, perquè te ficaran entre un 0 i un 4. Hi ha alguns tribunals que són idiotes o imbècils i te fiquen un 4,74 i creen problemes perquè reclameu i us donen esperances. No, us han suspès. Jo he ficat un 3 cap a baix, perquè així quedava clar que no li havia agradat al tribunal la teva exposició. Però passar els 2 minuts de connexió, has de mantenir el tribunal. Ja has connectat amb ells. I una vegada que has connectat, has de continuar volant, que és quan l'avió vola, planeja, durant 8 minuts més. I després uns segons per despedir-te. Això és la presentació de la programació. I després tenim 15 minuts per presentar la situació d'aprenentatge que hem escollit. Tal com ha dit la Carme, diu el tribunal que la convocatòria diu que s'han de fer un mínim de 6 situacions d'aprenentatge. Es poden fer més, però recomanem, com ha dit ella, no feu més de 6. Per què? Perquè sortegen 3 boles. 3 boles. I tenim 6 situacions d'aprenentatge. Surt la bola 1 i jo m'he preparat 3. Imagineu-vos que m'he preparat 3 situacions d'aprenentatge. Perquè hi ha 6 que estan a la programació i 3 que m'he de preparar ampliadament amb els seus materials i tota la història per després explicar al tribunal. Llavors jo tinc 6. M'he preparat aquestes 3 primeres, aquestes 3. I surt una bola, surt una segona bola, surt una tercera bola, ostres, han sortit 3 boles i jo m'he preparat 3. Per tant, com assegurem el tiro? Hem de preparar 4 situacions d'aprenentatge. Ja explicaré al llarg del curs que hi ha materials que són transversals, que les prepares per una situació d'aprenentatge i te serveix per totes. Per exemple, una rúbrica d'observació. Ens servirà per totes. Per tant, d'acord? Hi ha materials. Els vectors són molt similars d'una situació d'aprenentatge a una altra. Les mesures i suports, que és que canvis d'alumnes, les mesures i suports universals i addicionals i inclusius, no canvis d'alumnes. Jo us envio tots els materials i, per exemple, una cosa que us preparo és que us donaré, com ha dit la Carme, el pràctic ara és una situació d'aprenentatge. I si treballeu bé les vostres pròpies de la matèria,
de situacions d'aprenentatge estant jo amb vosaltres, què passa? Que després el que fa el tribunal és plantejar-vos una situació en un centre, en un grup, amb una tipologia d'alumnat, amb una característica, i te planteja que tu facis, que preparis en aquell context una situació d'aprenentatge. Per tant, això és el que fem aquí. Per tant, tens moltes coses avançades. Aleshores, si en la programació que decidiu fer contextualitzeu un grup de classe amb un nen amb dislèxia i un altre autista, jo us dono l'actuació educativa d'un fotiment de malalties, un fotiment d'alumnes amb dificultats d'aprenentatge, perquè les porteu preparades, perquè si te diuen que tu has preparat una dislèxia i un autista i després resulta que te fiquen un TDAH, en la pràctica, en el pràctic, tu has de portar això, tu has de saber, i és bastant fàcil que tu preparis, si és que tens el material. Per tant, heu de cobrir un conjunt d'alumnes amb dificultats perquè te preguntaran com actuaràs tu, què faràs tu com a professor. De fet, la programació s'ha de presentar com un document que és un pressupost i tu parles davant del tribunal, la programació té, la programació conté, la programació desenvolupa, però quan acabes aquesta part, l'acabes dient i finalment la programació conté la bibliografia i geografia i en aquest apartat ja et dono per conclosa aquesta part. A continuació passo a exposar la situació d'aprenentatge número 3 que he escollit del sorteig que se m'ha realitzat i que es titula «Los nens van a classe amb alegria». Si em permeten, abans de continuar, m'endinso dins de l'aula, perquè ara vaig a fer de professor o de professora. I ara parlaré com a professor, ara parlaré jo. Què faig jo amb el meu alumnat? Com organitzo jo la classe? Quina planificació he fet d'aquesta activitat? Quines activitats tinc preparades? Quin és el... I començo. Començo amb una activitat d'una avaluació inicial, que la faig amb un Google Form. Per tant, estic introduint ja les TIC. És a dir, veieu? No cal dir, ara parlar de les TIC, sinó que tu parlant, però has de parlar amb molta autoritat i has de parlar dominant molt el que portes a la mà. Per això és imprescindible que tu t'ho construeixis. Si no t'ho construeixis tu, és molt difícil. Per tant, i aquí tens 15 minuts. I aquesta és la part més bonica, perquè la programació és una planificació. Però ara aquí fas de mestre, fas de professor. I estàs dins de l'aula. I penseu que ara el nou rol del mestre o del professor no és fer la classe, és preparar la classe. I això és el que heu de demostrar al tribunal, que tu, abans de començar l'activitat educativa, tu has preparat uns materials, tu has preparat unes fitxes d'activitat, tu has preparat un dossier, tu has preparat un projecte i tot això ho executes a l'aula amb la flexibilitat de la diversitat que tens allà. Això és fer de professor i professora ara. Per tant, això és el que fem aquí. Després una part psicològica. Durant la preparació de les oposicions, hi ha un dia que estàs millor i un dia que estàs pitjor. Jo el que promoc entre tots els grups, que ja els que estan ara amb mi treballant ja ho fan, és que si hi ha, en el curs hi ha 4 persones que són de matemàtiques, aquests han de col·laborar entre ells. No són enemics, són cooperadors perquè entre ells s'han d'ajudar. I després, quan acaba el curs, tots tindreu el correu electrònic de tots per organitzar-vos com sigui, perquè el curs acaba en un moment i encara podeu continuar preparant-vos. És important que tot el material s'ho facilitaré jo, no cal que busqueu cap material, ni cap llei, ni cap història. No sé, i estic a veure les vostres preguntes, perquè vull dir, sobretot penseu, el que fa diferenciar aquest curs de la resta és que jo us facilito molt tot el material necessari. Hi ha una part de la programació que us la faig jo en la primera sessió. Hi ha 4 o 5 punts que us la faig jo. Jo us dono l'índex, us dono tal, i us faig 4 o 5 punts. I a partir d'allà, la part que heu de construir vosaltres són les situacions d'aprenentatge, amb el meu, diguem-ne, amb el meu assessorament i la meva ajuda. I aleshores, el que sí que heu de fer i hem de fer cada dia és que parleu en públic. Jo vull que parleu cada dia. I si no, per exemple, el que hem fet amb aquest grup és la setmana que ve no explicaré res. Tots seran presentacions. I això ja ho hem fet. I
I vinga. I passa una cosa. Jo, en principi, no obligo a que ningú parli en públic. Al final, heu de parlar tots, perquè el que no s'entrena a parlar en públic, aquell dia davant del tribunal se trobarà sol. Però aquí està el José Luis, que es pot dir persones que un dia no han sabut dir o llegir més d'una línia i mitja, a la setmana següent s'han tingut que ficar les piles. La setmana següent tenia una introducció fantàstica. Per què? Pues perquè te quedes enrere, te quedes perdut. Perquè això va avançant. El que he fet amb aquest grup, que no puc fer tant amb vosaltres, és que si el grup se retrasa molt, doncs hi ha una setmana de guaret. Aquesta setmana que ve, parem, perquè tinc pogut treballar més. Però ara anem molt escassos, perquè hem de començar justament després de festes i les oposicions seran, jo calculo que justament després de Setmana Santa. Per tant, el curs hauria d'acabar a meitat de març. Perquè jo també tingui temps, una setmana o 10 dies, per poder corregir les vostres programacions. D'acord? Bueno, sobretot, només us demano dues coses. Bueno, el primer dia ja ho diré que no sé si heu sentit o heu llegit el discurs de Sir Winston Churchill quan el fan primer ministre i s'ha d'enfrontar a la Segona Guerra Mundial, que al Parlament fa un discurs que agafa unes paraules de Cicerón, no són de Churchill, són de Cicerón, i diu: només us puc prometre sang, suors i llàgrimes. Amb aquest curs, menys sang, us prometo que heu de treballar.